Els núvols grisos han sobrevolat aquest migdia a la ciutat de Reus per acomiadar una de les personalitats més estimades de la ciutat. L'escriptora Àngels Oller ha mort aquest diumenge 1 de setembre a l'edat de 82 anys. Una pèrdua que s'ha fet més que evident a l'habitual trobada dels avis i àvies de Reus per la Llibertat a la plaça del Mercadal, on avui el negre predominava per damunt del groc. Els avis estem consternats. Estem orfes de la persona que més ens representava, de la persona que va impulsar tot això que veieu aquí ara. I és que la petjada que ha deixat l'Àngels ha estat molt gran. Una persona que els seus companys descriuen d'humil i tendre, però a la vegada amb una força descomunal. Una persona que físicament era com una nineta, com una poqueta cosa, però tenia una força i un esperit de lluita. Jo vaig quedar de bo de bo. Jo en tinc 12 o 13 anys menys que ella, però m'adonava 7 toms a mi. No, sempre estava a punt per tot. Després dels 3 toms a la plaça, els gairebé 300 avis i àvies han portat a terme un minut de silenci amb el cant dels ocells de fons. A continuació, s'ha llegit el primer escrit que va llegir la mateixa Àngels Oller 3 mesos després de la creació dels avis i àvies de Reus per la Llibertat. Visca Catalunya, Maria Àngels Oller, una àvia a la rereguarda. Reus, 7 de febrer del 2018. Twitter també s'ha fet ressò de la mort d'Àngels Oller, una dona lluitadora que rebrà el seu últim adeu aquest dimarts a partir de les 4 de la tarda a l'església de Sant Joan.